No ho veieu? Ja n'he fet 65. I em trobo bé, L'únic, l'hora d'anar a orinar. La pròstata, noi, la pròstata. Aquelles ganes d'anar a orinar i a la que ets al lavabo. No hi ha manera, tu, ni una goteta. Si no fos per això, rai, trobo prou bé. Ai, la pròstata. Doncs jo ja n'he fet 62 i és la pitjor edat, escolta'm. El ventre, no hi ha manera d'anar de ventre. Ets al lavabo, apretant i apretant. I surten unes boletes seques, res, poca cosa. Cap de 5 minuts, ja hi tornem a ser. Ja em donen un medicament, ja. Però no acaba de sortir. Escolta, estic negre, Doncs jo que en tinc 91. No tinc ni problemes d'orinar ni d'anar de ventre. A les 7 del matí, puntual com el rellotge, la primera orinada del dia. A les 9 del matí, puntual com el rellotge, ja vaig de ventre. Això sí, només tinc un problema, que no em desperto fins a les 10 del matí.